En aquesta conversa a mi em fa molta il·lusió perquè tenim l'Alba Blasi, de Canadà Editorial, que el Borja no ha pogut venir perquè estan a Madrid fent una presentació bastant especial a la Rosalía, no? Si no m'equivoco. La presentació del disc, sí. Va molt a punt. I a mi em fa molta il·lusió perquè l'Alba va treballar amb l'Edit fa uns anys. Fa bastants. I ara la portem com a representant d'una empresa que està fent moltes coses molt interessants, que crec que el motiu, no crec, o sigui, completament el motiu de que estigui avui amb nosaltres és perquè considerem a l'Inèdit que Canadà Editorial està fent molt bé l'enllaç entre el viejo mundo i el nuevo mundo, no? Que d'alguna manera és un dels reptes que ens estem trobant tots, sobretot els organitzadors culturals, no? Que ens estem trobant en un moment de molt canvi, i crec que, bueno, el que esteu fent precisament és molt interessant, està marcant nous paradigmes i m'agradaria doncs una mica que xerressin sobre això. Primer que et presentessis lògicament i una mica que expliquessis bé què és Canadà Editorial, la relació amb Canadà també per acabar d'ubicar. Bueno, hola, soc l'Alba. Jo soc la cap de comunicació de Canadà Editorial, que pels que no us conegueu és com la divisió discogràfica de Canadà, que Canadà sí que suposo que ho coneixeu, que és una productora ja reconeguda internacionalment. I, hòstia, sona supergreu, aquest micro. Bueno, doncs res, llavors jo estic a la part discogràfica, que va començar amb ells fa uns 7 anys, i al principi va començar una mica amb quantitat discos, sense cap intenció de ser discogràfica, una mica doncs, editar peces que ens semblava interessant. El primer disc va ser Manxo Crepúsculo, i a partir d'aquí doncs, vam començar a desenvolupar-nos com un segell, a créixer i al final fer una mica de 360, que es diu ara, no? De portar tot, de carreres artistes. I aleshores, ara actualment, bueno, és que tot ha canviat molt, que és el que parlàvem abans, que el que va començar a ser una mica un segell tradicional, tot i que ja no veníem de la vieja indústria i ara amb alguna mica més nou, ha anat com evolucionant a un nou format, que és més una plataforma d'artistes, de desenvolupament de carreres, que no un segell tradicional, diguéssim. I ara estem doncs, treballant sobretot amb la Batguia, que és una altra història, no té res a veure quan estàvem amb el Pitjor Crepúsculo o l'Estrella de David, tots aquests grups, i també doncs, estem amb el Guincho, Último Vecino, tal. I res, i a part d'això també organitzem festes... Bueno, una mica... Promarabús, no? Sí, Promarabús, la festa mensual, i bueno, anem fent cosetes allà. Sí. El tema potser un dels més rellevants per mi, no? I el que m'agradaria que potser comencéssim fent una mica el foc, no? Quan parlàvem també, vinculant-ho també al tema de la perifèria, no? D'alguna manera estàvem parlant com a fil conductor, sí. Amb grups, amb la Batguia, amb tot el moviment de reggaeton, amb altres bandes, no? Que estem traient des latines en la connexió que hi ha al Marabú, també estem d'alguna manera sent testimonis potser d'un canvi d'on està el centre i on està la perifèria, no? Potser és un dels moments més interessants que s'estan invertint, sembla, no? Sí. Qui juga a cada posició, i en el cas de la Batguia, que estàvem parlant abans de xerrar, que estàvem xerrant així una mica informal, m'estaves comentant que fins i tot esteu plantejant tipus de contractes nous, tipus de noves maneres de fer, no? M'agradaria, si us plau, si poguessis entrar una mica més al detall aquí. Sí, o sigui, el tema és que tot ha canviat molt en els últims 3 anys i nosaltres vam començar a interessar-nos molt amb aquests nous artistes, que posa que 2014-2015 va ser quan van començar a sortir una mica de llum, tot i que potser portàvem un parell d'anys més o així, tota la generació que se li diu el trap, però que ja us dic que és erroni, o sigui, no ens cansem de dir als mitjans que el trap no existe, o sigui, sí que existe, però no és trap, va dir el no és trap, la Zoe no és trap, bueno, igual tiene algo de trap. Trap és un subgènere dins de la música urbana, o sigui, hi ha el reggaeton, hi ha, no sé, molts gèneres. I aleshores, bueno, va començar a sorgir aquests artistes i nosaltres ens va generar molt interès perquè eren una nova música, vull dir, una nova música, veníem tots de l'indie, de tal, que era com el que havíem begut durant molts anys, i de cop, res, això, algo nuevo, no? La gent s'assusta, en plan, hòstia, esta gente que hace, no? Els mitjans, tothom, els programadors de festivals, què sé, esto, tal, i nosaltres, en comptes de tenir por, ens va interessar molt de dir, bueno, què està passant, no? A més, sempre ha passat això, o sigui, sempre que hi ha alguna cosa nou és terrorífic, no? Ara aquests dies a l'Inèdit també veiem molts documentals, veus, no? La història i sempre, no, és que érem el primer grup de xiques i després es normalitza, vull dir, sempre passa.
I llavors a nosaltres ens va cridar molta atenció també perquè hi havia talent, era un nou format de música, però que el talent estava allà i ens vam començar a interessar i vam començar a treballar primer de tot amb el De La Fuente, portant-li la premsa. Llavors, a partir d'aquí ens vam ficar més en aquest món de la música urbana i vam descobrir la Batguia, que de fet la vam descobrir per YouTube i la vam convidar a un club marabú i llavors va ser allà on la vam conèixer que vam flipar en plan, hòstia, aquesta tia és l'hòstia, saps? I els mitjans estaven en plan, ai, a mi em trucaven, ai, però aquesta noia que ha posat el marabú, que bueno, és la filla del Farelo, no? No sé què, però què fa? Això que fa és molt raro, no sé què, era com, bueno, és un nou gènere, jo què sé. I llavors a partir d'aquí bueno, es va generar una relació orgànica amb ella, que com no tenia, tenia el seu mànager, però no tenia una estructura ni res. I a poc, això, com jo tenia molt contacte amb la premsa i tal, molts mitjans em venien a mi en plan, ai, quiero entrevistar la Batguia, quiero tal. I jo vaig generar una relació així amb ella i al final un dia vam dir, hòstia, correm, correm juntes, perquè té sentit. I clar, tota aquesta generació tenen molt de pànic a la discogràfica. Més a les multis que a les independents, com som nosaltres, però és algú com que no, saps? Tots són do it yourself, yo me hago mi carrera, yo me lo hago todo, yo me tal... Però al final necessita una estructura, digue-li com vulguis, discogràfica o com vulguis. I nosaltres amb ella ens vam inventar, que és el que parlàvem, un nou contracte que és com un contrato de desarrollo artístico, que no sé si existeix, suposo que existirà, no crec que ens haguem inventat res nou, però és una fórmula diferent, no? Que és com que formem part de la seva estructura i som Batguia, o sigui, somos su equipo i aleshores pues, l'ajudem amb tot el que necessita a nivell de premsa, d'editorial, de booking, també que ho fem amb els, bueno, el booking el porta el seu mànager d'Entre Línies, el Martín Boragno, i va ser una mica pues, inventar-nos alguna cosa nou, perquè és el que ara tota aquesta generació necessita. Vull dir, hi ha molts que ara estan ja des de fa un parell d'anys, pues, el Zetangana que ha firmat amb Sony, la Rosalía ara també ha firmat amb Sony, perquè és que ara sembla molt normal, però fa 3 anys era una bogeria. O sigui, ningú s'hagués pensat que aquests artistes estarien en el mainstream i sonaven als 40. O sigui, és impossible. I aleshores nosaltres, bueno, amb la Batguia pues, tenim aquesta fórmula que funciona molt bé, la veritat. I ella està més a gust perquè ella no té intenció de firmar amb una multinacional, almenys espanyola. Llavors, pues, allà estem. I a nivell... Esteu plantejant nous artistes d'aquest perfil, com la Batguia, d'aquests nous models? Pot ser que... O és un cas molt únic que d'alguna vegada esteu treballant quasi... No, nosaltres de fet treballem amb molts artistes de manera diferent. Vale. O sigui, tant tenim artistes pues, això, com el De La Fuente, que només li portem la premsa, tant, bueno, ara està Sony també i han deixat de portar la premsa, però amb el Reels B, altres artistes així de música urbana, que clar, veuen la necessitat aquesta d'això, no? Yo me lo hago todo. Yo subo un vídeo a YouTube, tengo 10 millones de views, me monto giras y lo peto sold out. Això ningú s'entera. Llavors ens venen aquests artistes i ens diuen, hòstia, és que llevo 3 anys petando todos los bolos, millones de views en YouTube, però no entro en los grandes festivales, no aparezco en los medios, hi ha com un buit. Llavors nosaltres portem uns anys intentant connectar això, no? El que tu deies del mundo viejo i el mundo nuevo, fer aquesta connexió perquè la gent s'enteri, perquè són projectes molt interessants, vull dir, no sé, és que és música nova, s'ha de, almenys donar-li l'oportunitat d'escoltar-la i tal, però fem aquest vincle. Vull dir, treballem fórmules molt diferents amb artistes. I després també, per exemple, amb el Guincho, que és un artista nostre que bueno, segurament coneixeu, pues ara està treballant amb la Rosalía tal, i també ha sorgit una nova manera de treballar amb ell que és com a productor. Nosaltres només teníem artistes, diguéssim, i ara el Guincho és productor, llavors també és una altra via de desenvolupament d'un artista, saps? Que cansant, no? Fer-ho tan a mida, no? Amb cada artista, vull dir, bueno, m'agrada molt l'estil, no? que plantegeu, que és una mica per cadascú li faig el traje que necessita, sí, és no? Això. I no sóc la xorreria potser de les discogràfiques multis o a les que tanta por li tenen, no? En molts casos els nous artistes. Sí, també el que hem fet nosaltres sempre des de Canadà és com ser molt individualistes amb cada artista, vull dir que cada artista, que també hem intentat cuidar molt el nostre catàleg a nivell d'artistes que destaquen per alguna cosa i que són importants o bueno, que tenen un camí
seu, diguéssim, i aleshores nosaltres el que fem és potenciar això, però en cap moment imposar o tenir alguna intenció de generar algun tipus de producte, tal. O sigui, els ajudem amb el que necessiten, saps? A nivell mitjà, a nivell comunicació, a nivell difusió, entenc també que en aquests 3, 4, 5 anys hi ha hagut una transició, hi ha hagut un gran canvi, no? Sí, sí, totalment. Vull dir que això, no? Fa 3 anys era com, quan començàvem amb el de la Fuente a portar-li la promo, els mitjans era com, ¿esto qué es? Pero este tío de Granada, ¿qué hace? Saps? És com que no entenien. I amb la Batguia el mateix, era com, hòstia, no sé, què està fent un vídeo a YouTube, però mira com va vestida, era com, i ara tots els mitjans, ja volem a la Batguia, no sé què, tal, i és com, puta mare, però, xato, 2018, saps? Porto des del 2016 dient que mola i que ho ha demostrat per ella mateixa, bàsicament. Sí que hi ha hagut un canvi, hi ha hagut un canvi amb els festivals, vull dir, l'any que ve estic segura que el 90% de festivals tindran l'escenari de música urbana, que això també n'hem pensat fa 2 anys, vull dir, està canviant molt. I és que és normal, vull dir, és una nova escena, una nova generació, i ha passat sempre. Vull dir, és que... Creus que només és la renovació psíquica de generacions o potser l'element tecnològic, digital, pot estar donant un altre tipus de transcendència a aquest canvi? Bueno, aviam, aquesta nova generació musical té molt a veure amb l'àmbit socioeconòmic també que hem viscut els últims anys. Vull dir, hi ha hagut una crisi real, no?, que ha afectat molt a les formes de consumir música i a les formes de fer música. Tots aquests artistes tenen molt en comú que han tirat de bases electròniques, era molt més fàcil per ells igual muntar-se un home studio a casa, baixant-se un Pro Tools a l'ordinador, fer beats, o inclús molts artistes han començat pillant beats pirates de YouTube o d'on sigui. Això et dona molt més accés a fer música que no és que per gravar un disco tengo que ir a un estudio que me cuesta 300 euros l'hora, saps? Vull dir que tot ve una mica d'aquest canvi socioeconòmic que, i també a l'hora de consumir música. Vull dir que l'accés que la Batguia l'ha tingut a la música no és el que he tingut jo, per exemple, que era anar a fer drome i pillar-me de CDs i una loteria, igual em volava un tema del disco. Clar, ella era com, venga YouTube, venga a tot, no anava a dir el Napster o algo, però no, o sea, esto es antiguo, ja. No, però clar, o sigui, la Batguia quan parla de sus orígenes escuchando música, bueno, a part d'algun CD, parla de que els seus pares li van regalar un iPod, no sé què, i és com, hòstia, un iPod per ella era, o sigui, per mi era el futur, però saps que ella és com el seu passat és a l'iPod, i jo fins que vaig arribar a l'iPod vam passar. Ja vam fer un esforç de configuració, no? Sí, saps? Llavors, doncs, això. I, lògicament, sent família, bueno, sent una pota de canal audiovisual també, entenc que la construcció de l'artista, de la imatge, de l'audiovisual, no? Sí. Deu formar part estructural també de les proves amb els artistes, m'imagino, o m'estic equivocant? No, sí, clar, totalment. O sigui, tenim... Ai, està complicat. Sí, no? Bueno, tenim la sort que som la mateixa família a Canadà i a l'hora de fer videoclips, doncs clar, tenim molt suport per part de la productora. Vull dir, molts videoclips que hem fet amb els nostres artistes serien impensables amb el pressupost que tenim per videoclips, saps? Llavors és com que Canadà Productora, òbviament, inverteix i s'implica i ens ajuda amb tot el que pot i per això podem fer tants vídeos. I més ara, que és una bogeria, que abans feies un llançament i feies 2 vídeos. Claro. I ara, Batguial, és com cada 5 minuts, tinc un tema, fem un vídeo, jo, no, otro. Ja que és la via principal, no?, el consum audiovisual. Sí. Bueno, és que ara també s'està perdent ja molt el concepte d'àlbum, va tot per singles, és molt important potenciar els singles i que aquests singles vagin amb vídeo, tenen molta més força. Llavors has de veure una mica també què pots fer, perquè no faràs malament con 10 temes, saps? O, vull dir, perquè t'arruïnes. Llavors també són, bueno, no, crear noves estratègies per configurar llançaments. Em Han sentit parlar de trap i ja han vingut cap aquí.
Jo crec que els grans temes que jo una mica volia treballar amb tu estan tocats. Jo no sé si hi ha alguna cosa que ens vulguis afegir, transmetre, algun llançament, alguna cosa que estigueu preparant que valgui la pena, un nou contracte. Bueno, el contracte és el moment, però... però, bueno, això, seguim treballant amb la batguia. Demà surt un tema nou que ha fet amb un artista jamaicà. Bueno, després també hi ha una altra història, que és el tema de l'apropiació cultural i tal, que això dona lloc per molt, però... No, que trobo un tema amb un artista jamaicà que es diu Bobana, i això també, la batia, que està molt... O sigui, té molta influència de la música jamaicana, del dancehall, sí. I que també molts cops s'ha dit d'apropiació cultural i tal. Ah, sí, eh? I sí, sobretot als Estats Units, i em tinc un problema, bueno, és que els americans també estan una mica xalats, perdó. Però... que ella en realitat està molt implicada en Jamaica, amb la cultura jamaicana, cada cop que pot se'n va a Jamaica, i ara per fi es veurà que està treballant amb músics jamaicans, que no s'està apropiant, vull dir que ella fa el que fa, no diu faig dancehall, fa molts gèneres, però sí que té un interès per aquesta cultura, i ara sortiran un parell de temes amb artistes jamaicans que estan molt finos. I res, i amb el Guinzo Rosalía, ara ens anem a los Grammy, aviam si hi ha sort. Quina bogeria, no? Tot el que està passant. Bueno, sí, Rosalía ja és molt heavy. Sí, sí, sí. No, Rosalía... Va d'anda, no? Serà encara un case d'estudi absolutament... Sí, però és que a més superràpid. Bueno, superràpid, s'ha vist tot superràpid, però clar, aquesta noia porta tota la seva vida preparant-se per això. I el disco que surt divendres és increïble. Canviarà la música. Sí, eh? Totalment. Sí. Aquest és el titular, que ens en portem avui. Sí. Que l'aprendem. Jo, excepcionalment, bueno, no ho hem fet fins ara, no sé si excepcionalment o no, però en aquest cas, tenim d'aquí, veiem que són temes tan interessants i tan contemporanis, jo en aquest cas sí que obriria, si algú té alguna pregunta o algú té l'Alba o compartir algun tema amb ella, obro pregunta, si no... Sí, o sigui, Rosalía mai ha sigut un artista de Canadà editorial, l'únic que des del principi hem tingut molta relació amb ella, també perquè el productor de El Mal Querer, bueno, que és el seu nou disc, El Mal Querer, que és el Guinzo, és artista nostre. I des del principi, vull dir, nosaltres hem viscut tot el procés de creació del Mal Querer amb el Guinzo, que ha estat un any i mig amb ella treballant a diari perquè el disc és una obra d'art. I hem estat molt implicats a nivell de videoclips, i perquè ja vam fer un amb Manson, que és un col·lectiu de directors que el representa a Canadà, vam fer la de Los Angeles, que era de l'anterior disco, i ara aquests dos que hem fet en Canadà, llavors com que tenim un vincle molt fort amb ella, però ella a nivell discogràfic està amb Sony, o sigui, és més algú creatiu o visual que discogràfic. Amics. Sí. No. No, aquest contracte és amb la batia. No tenim cap contracte amb la Rosalía. No, és una relació, pues, ja et dic, artística purament, i el vincle fort que tenim amb ella és que el productor del Mal Querer i de moltes coses que aniran sortint i director musical del seu directe ara mateix, que a més va amb ella al directe, és el Guinzo. I nosaltres sí que som el management del Guinzo. Aleshores estem molt implicats en tot el projecte perquè estem la part més musical i la part visual que ha sigut els videoclips que ha fet Canadà. Però no tenim cap contracte que no se publiqui ni nada. No. Està amb Sony, està a la fetge. No sé què passarà, però sí. Alguna més? Pues nada, jo, Alba, simplement tancar, agraint-te que hagis estat amb nosaltres, i sí que m'agradaria remarcar, no?, el que crec que estem fent una feina fantàstica en producte musical, en adaptació als nous temps, i sobretot m'agrada molt, no sé si és aplicable potser a altres indústries perquè estem en calent, però m'agrada molt que en una època que es va dir que s'havien deixat de construir carreres per només potenciar el single, tornem a un cas
o a diversos casos d'èxit, en el que en realitat estem tornant a parlar de construir carreres, no? I això em sembla algo molt rellevant, que el 2018, quan semblava que tothom des de casa seva s'ho podia fer i s'ho pot fer, aparegueu vosaltres dient sí, sí, molt bé, però també hi ha un llarg camí a fer. Sí, sí, vull dir, és que la música sona molt poètic, però no s'acabarà, saps? Vull dir, s'han d'inventar noves fórmules, és que si ens quedem estancats allà, jo què sé, encara estaríem en plan la pirateria, no sé. S'ha d'evolucionar, i s'ha d'evolucionar com en paral·lel amb tot, doncs amb la societat, amb els nous artistes, noves formes de produir música, d'editar-la, tot. I pa'lante, no sé. Moltes gràcies. Vosaltres.